Hola, què tal? Benvingut al nostre espai U4Me a internet. Està aquí, al nostre costat, a la nostra vida, online, en connexió. Ara i aquí, tu i jo, hem començat sense presses des de zero aquest llarg camí junts, com tu vulguis. Poquet a poquet anem començant sense presses el nostre temps, el meu i el teu. No tinguis pressa. El millor que et puc dir, si no pots ara, és que et connectis aquí més tard o en un altre moment quan no tinguis res més important a fer i puguis passar un temps en connexió guai. Una bona estona amb missatges o comunicacions que t'enllacin a gaudir del teu temps, de la música o connexions en línia. Gaudeix sempre que puguis dels moments bons de la vida, de la teva millor vida ara, a poc, sense presses. U4Me Online, U4Me U-Mobile, U4Me Online. Començar de zero un projecte nou on tot està per fer. Dificultats que hem de viure. Si fos tot fàcil, tothom estaria en una altra dimensió. Com que no és així, tot comença amb un primer pas cap al futur. Però has de ser tu qui vol començar aquest camí. A poc, el camí es fa i es crea per a tu. Comença amb el teu primer pas. Tens tot el teu temps de joc aquí i ara per viure la teva vida endavant.